Fundada a finals del segle XIX per un empresari italià amb un soci francès i 2 de catalans, la Grover es va convertir aviat en la principal fàbrica de Girona. Aquesta història va passar aquí. Som a Girona, al barri del Mercadal, un lloc on es havia emplaçat la fàbrica Grover, una de les principals indústries de Girona des del finals del segle XIX fins ben avançat al segle XX. Bé, doncs l'industrial italià Cristòfol Grover, que ve al nostre país per participar a l'Exposició Universal de Barcelona l'any 1888, decidirà establir una de les seves fàbriques a Girona, que serà una de les fàbriques més importants. Això serà a finals del segle XIX, òbviament. L'exposició és el 1888 i 2 anys més tard ja s'estableix a Girona i funda aquesta fàbrica, una fàbrica tèxtil. Bé, és una fàbrica que, com moltes altres allà on ell s'estableix, doncs treballarà amb el tema tèxtil, fils i vetes, n'hi deien, i botons, que serà la seva producció essencial, i compartirà, diguem-ne, mercat industrial amb altres fàbriques, certament també instal·lades en la mateixa zona del barri del Mercadal. I aquesta fàbrica canviarà, jo diria, la vida dels gironins, sobretot perquè serà una receptora de mà d'obra molt important. No s'entendria la Girona del moment, de l'època i de moltes més dècades després, sense aquesta fàbrica, sense l'absorció de tanta mà d'obra femenina, essencialment femenina, també masculina, però dir que amb una proporció de 8 a 2 era mà d'obra femenina. Jo diria que a principis de segle ja estava acollint unes 1.700 persones, 1.700 i escaig, amb una població relativament petita. No pensem en la Girona actual, pensem en una Girona que tenia uns 16.000 habitants i, per tant, repeteixo, era la gran fàbrica de Girona. Aquesta fàbrica, des del punt de vista social, no diria que és modèlica. La classe obrera del moment era un col·lectiu que treballava infinitat d'hores al dia i, per tant, l'atenció que feia el Cristòfol Grover, en aquest cas, era intentar atendre sobretot les necessitats d'aquest moviment obrer femení. En què consistia? Doncs mira, en muntar una llar d'infants, que diríem ara, una guarderia, perquè moltes de les dones que treballaven eren mares de família que tenien aquesta necessitat. Bé, el gran moment de la fàbrica jo diria que és les primeres dècades del segle XX, té una activitat fabril importantíssima i arriba al 1930, que fins i tot és visitada pel rei Alfons XIII. Des d'aquest sentit hem de pensar que és una fàbrica important i al llarg dels anys de la República també té una bona activitat fins que l'any 1939, amb la retirada dels exèrcits republicans, hi ha bombardejos i hi ha una destrucció de la fàbrica, que per cert ha quedat molt ben recollida documentalment, gràficament, i en aquells moments jo no m'atreveixo a dir que comenci la decadència perquè es recupera molt ràpid la fàbrica. L'any 1941-1942 torna a tenir una activitat plena. L'activitat, en el temps de la postguerra, manté una certa normalitat, continua la seva activitat. Per tant, hem de pensar que Cristòfol Grover, diguéssim, té una bona sintonia amb el règim del moment. Jo diria també que en aquelles èpoques gairebé, no diré que cada família de Girona tenia un familiar que treballés a la fàbrica, però gairebé, diguéssim, no? Per tant, era una fàbrica molt i molt popular, tothom sabia que era la Grover i tothom sabia el que representava la fàbrica Grover. Amb el pas dels anys, òbviament, la desindustrialització es va notant, la fàbrica entra en un període d'una certa decadència, hi ha un canvi de mans fins a arribar a inicis dels anys 70 i amb un trasllat de la fàbrica en un municipi veí de Girona, que és el municipi de Bescanó. I aquesta zona es reurbanitzarà i segurament es convertirà en un dels grans centres
espais comercials, jo m'atreviria a dir l'entorn, sobretot, i serà la Girona comercial versus la Girona més arquitectònica del barri vell.